Doncs vinga, seguim aquí a Tordera, però ens hem desplaçat ara amb un annex que hi ha al pavelló per conèixer la Jèssica i que ens explica una miqueta, primer n'hem parlat durant el programa, no?, d'aquesta associació de famílies especials de Tordera. Explica'ns una miqueta, Jèssica, com neix tot això? Bueno, doncs neix que, bueno, érem unes famílies desperdigades per tota Tordera, no?, i que, bueno, teníem fills amb necessitats especials i que, bueno, no ens coneixíem. Llavors l'Ajuntament va fer un curs de cuidar el cuidador i ens va com replegar una miqueta, no? I en allà doncs neix bueno, veiem que doncs que falten una associació. En allà vam dir que faríem alguna cosa i ho hem fet. Clar, és a dir, allà us coneixeu, dieu, ostres, que bonic és poder compartir amb gent que viu al mateix moment que nosaltres, o les mateixes dificultats, o les mateixes experiències, i exacte, fins al punt que fa que us parleu amb l'Ajuntament i creeu aquesta associació. Exacte. Amb quanta gent sou? Doncs ara som unes 22 famílies, més o menys, però portem un any i mig actius, vull dir que tampoc portem gaire. Clar, i com neix després aquest següent pas, que és la unió o la col·laboració amb el Tordera Park Futbol Sala? Bueno, doncs nosaltres arribem un moment que Ràdio Tordera ens fa una entrevista, expliquem el nostre projecte i llavors comencem també a ficar anuncis per les redes socials. I en allà ho veuen, l'Atlètic Club veu que hem fet aquest anunci i llavors ens demana un privat demanant a veure què és el que nosaltres, o sigui, que ells què poden fer per vosaltres. Fer, no? Exacte. Llavors els vam dir que bueno, nosaltres tenim molts problemes amb aquests nois per poder fer un extraescolar, perquè bueno, no estan preparats i perquè bueno, al final sí, necessiten atenció especial. Necessiten més monitors, necessiten més atenció. Llavors ens van dir, pues, vale, pues, fem-ho, fem-ho. I llavors va sorgir. I de fet, de moment esteu, suposo, molt contents i hi ha aquest punt de que important és per ells també tenir aquest espai, aquests moments, poder és fer esport, poder convivir. És superimportant, però ja no només amb ells, que també, però a nivell familiar és una acollida molt gran perquè bueno, ells fan amics, ells surten una mica del rol que tenen sempre i llavors tot el que és que facin una mica de sociabilització, que és el que ells tenen més costa, problema, no? Doncs és boníssim. Clar, aquí també destacar el paper dels monitors, monitores, que sou mares, per exemple, però suposo sí, que aquesta sensibilitat especial que té la gent que se'n fa responsable també és, no?, importantíssima. És superimportant, perquè a més pensa que no, és totalment voluntari, ningú cobra. Clar. I llavors tenim mares del club que venen a ajudar. Jo també vinc a donar un cop de mà al meu home també, en Ramon. Bueno, al final tots col·laborem, no? Que... Ah. I suposo que des d'aquí doncs, aprofitem per fer una crida a tota aquella gent que vulgui col·laborar, que vulgui venir i que sàpiga, perquè potser no coneix que hi ha aquesta opció. Exacte. De famílies, no?, que tinguin a... Doncs res, que qui vulgui fer un extraescolar de futbol, que és molt benvingut, que vingui cap aquí, que s'ho passaran superbé. Doncs escolta, enhorabona. Moltes gràcies, de part de molta gent, per la feina que feu, que és gràcies. Importantíssima.